de denunciar els qui profanen el temple de Déu, que és cada home i cada dona. L'Església, com Jesús, no pot mirar cap a un altre costat, com si no passés res, i ha de denunciar la mentida, la injustícia i la corrupció. L'Església no pot callar davant el drama dels refugiats que continuen morint al Mediterrani, mentre la Unió Europea, amb indiferència, mira cap a un altre costat. L'Església no pot callar davant la immoralitat dels bancs. Creieu que és normal, com ens ha recordat l'arquebisbe de Barcelona, que s'ajudessin els bancs a sortir de la crisi i ara, amb els beneficis aconseguits, no donen res a la societat? No és també una immoralitat les desigualtats socials o la corrupció que fa de la política i de l'economia una cova de lladres? O la misèria de les pensions que cobra la majoria dels jubilats? És normal que un jutge imputi un delicte d'odi a un regidor per posar-se un nas de pallasso davant la policia? És normal que se segrestin llibres o es prohibeixin obres d'art? És normal que hi hagi líders socials i polítics en pressió preventiva acusats de rebel·lió i de sedició quan Amnistia Internacional ha demanat la seva llibertat? Va ser normal la violència que es va produir l'1 d'octubre, quan Amnistia Internacional també ha denunciat com a excessiva la força policial? No és injust que una part del govern legítim de Catalunya, com ens va recordar el bisbe de Solsona, estigui empresonat? Germanes i germans, Jesús no va mirar cap a un altre costat i per això expulsar els mercaders del temple. L'Església tampoc no ho pot fer. Bisbes com Helder Cámara, Òscar Romero o Pere Casaldàliga han de denunciar la mentida i la injustícia dels poderosos. O el bisbe Tarancón de Solsona, que el 1950 va denunciar la fam de la gent davant la indiferència del règim franquista, que el titllà, com no podia ser d'una altra manera, de obispo rojo. Aquests pastors i d'altres s'hi han jugat la vida per defensar la dignitat del temple de Déu, la dignitat de les persones, dels homes i de les dones. Per això no podem maquillar ni endolcir el missatge de l'Evangeli i callar com si no passés res. El comentari del missal de Montserrat aquest diumenge diu: no és veritat que massa sovint hem vist en l'Evangeli un missatge tranquil·litzador d'acord amb els interessos de la prudència humana? Però és així que alguns cristians presenten la figura d'un Crist ferment de veritable revolució, germen de renovacions constants i de canvis necessaris. I afegeix encara: contra certs costums, certes lleis, certes activitats, no fora ben desitjable una protesta, una revolució? La Quaresma ens convida a la conversió, a esmenar els errors comesos i a denunciar els qui trepitgen els més dèbils, els que han convertit la política o l'economia en un mercat d'interessos, en una cova de lladres. El bisbe Pere Casaldàliga, profeta i poeta, va escriure fa temps unes paraules que ben bé podem fer nostres avui. Jo sóc jo i les meves causes, i les meves causes valen més que la meva vida, perquè si no hi ha causes grans, la vida no té sentit. I afegir encara, com si ens ho digués a nosaltres: els valents són els qui vencen la molta o poca por que tenen. Sigueu lúcids, sigueu ferms, estigueu units. Responeu a la persecució amb esperança. Responeu a la por amb unió.